El Cafè Ventura Fòrum de l'Emprenedoria de Sabadell es desenvolupa cada any a la ciutat vallesana. L'any 2019 s'ha celebrat la 7a edició, consolidant aquest esdeveniment com un referent en el món de l'emprenedoria. L'Ajuntament de Sabadell és l'organitzador d'aquest acte, amb la col·laboració dels ajuntaments de Barberà del Vallès, Castellar del Vallès i Sant Quirze del Vallès. El Cafè Ventura està subvencionat per la Diputació de Barcelona. El Cafè Ventura està adreçat a projectes i empreses ja constituïdes amb menys de 3 anys de vida, amb un projecte innovador de base tecnològica que exposen les seves idees o projectes empresarials al dia del fòrum. Al voltant de 80 persones es donen cita al Centre d'Empreses Industrials de Can Roqueta en una jornada que representa una excel·lent oportunitat per als projectes i empreses per buscar l'interès de possibles inversors o nous socis. A banda, el fòrum inclou ponències d'actualitat i dinàmiques de networking que donen l'oportunitat al conjunt de les persones assistents de millorar la xarxa de contactes i conèixer altres gent clau que poden resultar fonamentals en el desenvolupament d'un negoci. Com a al·licient, les persones que hi participen poden optar als premis que cada any s'atorguen en aquest fòrum. En el Cafè Ventura 2019 s'han repartit 5.000 euros entre les candidatures guanyadores en la millor categoria de millor empresa i millor projecte empresarial, així com també assessorament especialitzat per part d'experts i allotjament gratuït durant 6 mesos en espai d'allotjament municipals. Ideamos un tipo de sensor con una plataforma de software que ayuda a la toma de decisiones. Y esto repercute en que queremos contribuir a disminuir en un 50% el tiempo de contención de un paciente cuando está en un ámbito hospitalario. En primer lugar, queremos hacer una página web para poder explicarle al mundo en qué consiste nuestro proyecto. El que volem és arribar en primer terme a totes les residències de gent gran que podem. A través de crear un concepte d'hidromassatge podria aportar un benefici a aquest col·lectiu de persones, amb el qual el que aconseguim amb això és que la persona gran es senti cuidada i estimada, amb el qual millora la seva felicitat. Recomiendo participar a los emprendedores, a personas que tengan un proyecto en el Café Ventura, porque es un espacio relacional en el que podemos hacer networking y aprender un poquito cada uno de todos, y eso en la suma nos hace más grandes. Si amb la meva experiència puc ajudar altres emprenedors a animar-los a que continuïn treballant, al final és constància, constància i constància.